Els dos darrers dies ha baixat en 12 el nombre de persones ingressades a Terrassa. Aquest divendres n'hi ha 128. Baixen les de planta en 16, però pugen en 12 els semicrítics i en 2 també els d'hospitalització domiciliària. El risc de rebrot i la velocitat de transmissió també van a l'alça. El risc de rebrot és ara de 284, mentre que la velocitat de transmissió es situa en 1,18. Entre dimecres i divendres, el nombre d'infectats acumulats a Terrassa ha pujat en 114 persones, fins a les 11.268. En tot el Vallès Occidental, l'increment és de 458 persones, fins a les 41.858. A la comarca ha mort una persona entre aquests dos dies i el balanç de víctimes mortals es situa en les 1.827.